Al final venim d'un empat a última hora al camp del líder i esperem que sigui positiu això i que ens doni forces per apuntar al partit contra Balears, que és, sens dubte, un dels millors equips a nivell en pilota. Ja et dic, després de l'empat, que vas amb sabor de victòria al anar perdent 2-0, il·lusionat i amb ganes, i sobretot amb ganes de revertir aquest més 1 que fem setmana rere setmana a convertir ja en victòria. Sí, molt complicat. A més, ells sembla que ara han agafat la bona dinàmica, els va costar molt començar, és normal, perquè tenen gent molt jove, però ara han entrat ja en bona dinàmica i és un dels camps més complicats de la categoria. Però no renunciem a absolutament res, nosaltres som un equip que ha competit tots els partits i esperem que així sigui. Ells saben que nosaltres serem competitius, saben que nosaltres els ficarem en dificultats durant molts moments, sabem que és molt complicat, però segur que ho tenen present.